les gràcies a l'Ajuntament de Montesquiu per haver-me convidat com a portaveu de la Comissió 2014 d'Osona a presentar aquesta taula rodona. I la taula rodona constarà de 3 presentacions d'uns 15 minuts amb el suport de PowerPoint de cada un dels historiadors convidats. El primer és l'Agustí Alcoberro i Pericay. Ell és director del Museu d'Història de Catalunya i la seva presentació el que farà una mica és contextualitzar la guerra en general, la guerra de successió. Llavors, el Xavier Rubio, que és investigador del Barcelona Supercomputing Center i doctor en didàctica de les ciències socials, ens explicarà una mica com s'organitzaven i com eren els exèrcits de l'època, sobretot l'exèrcit català. I finalment, el Víctor Bordes, historiador santquirzenc i col·laborador de l'Arxiu Històric Municipal, aprofundirà una mica amb el que seria la batalla de Montesquiu en concret. Això que teniu aquí és la batalla, diguem-ne, puntual, és a dir, que es fa en un dia concret, no una batalla com per exemple la Prats de Rei que durarà mesos. La batalla, deia, puntual, que mou més gent tota la península ibèrica. No a nivell europeu, perquè hi va haver moltes batalles molt més grans. Aquesta és la batalla d'Almansa. Almansa és una localitat a l'actual província d'Albacete i els valencians diuen que quan el mal ve d'Almansa, que tots el cansa. Per què? Doncs perquè aquí es van enfrontar aproximadament uns 25.000, 30.000 homes aliats contra una xifra similar de borbònics. Les xifres de les batalles passa com avui a les manifestacions, que varien segons la font, però aproximadament, i va ser una victòria absoluta de l'exèrcit borbònic. Els aliats eren aquí anglesos, holandesos, alemanys, però sobretot portuguesos, i els borbònics eren francesos, de Lluís XIV i espanyols de Felip V. La batalla, com deia, va ser molt ràpida i el resultat va significar que els borbònics no només la van guanyar, sinó que en cosa de setmanes van poder ocupar tot el País Valencià, van poder ocupar també el Regne d'Aragó i, a més, no es van aturar allà, sinó que van arribar fins a les comarques occidentals de Catalunya i van conquerir Lleida, que ja per sempre, des d'aleshores fins al final de la guerra, va estar en mans borbòniques. Per tant, quan el mal ve d'Almansa, tots el cansa. I aquesta guerra de tanta gent ens situa en un context internacional que és el d'una guerra, com la que estem parlant, que de fet va afectar a la totalitat d'Europa, perquè a més dels països directament bel·ligerants es va produir en paral·lel una guerra anomenada la Guerra del Nord, els països escandinaus i Rússia, i una altra guerra anomenada la Segona Guerra Turca a la zona, diguem-ne, de frontera entre Venècia i l'Imperi Otomà. Per tant, és una guerra general i una guerra al 1700 era ja una guerra mundial, perquè Europa tenia colònies a tot el món. És una guerra que, per exemple, va enfrontar a Sud-amèrica les colònies espanyoles i les colònies portugueses, i al final de la guerra, el Tractat d'Utrecht, hi va haver canvis de fronteres, o és una guerra que a l'Amèrica del Nord va enfrontar les colònies angleses i les colònies franceses, i també, altra vegada, el resultat de la guerra va modificar la realitat. I la guerra va afectar també la Índia i altres espais. És una guerra que es calcula que va morir 1.200.000 persones. Per tant, és una autèntica guerra mundial. Ens podríem estendre en aquest sentit, però valdria la pena comentar, això és un joc de cartes que li van regalar la reinana d'Anglaterra, que explica en forma de paus de la baralla les principals batalles, i que evidentment avui està al Museu Heràclio Fournier de Vitòria. I, diguem-ne, la pregunta és per què? Què s'està produint? Per què aquesta guerra és una guerra mundial? I la resposta és que en aquell moment Lluís XIV havia aconseguit convertir França en l'estat més poderós d'Europa, amb un domini militar i polític molt evident, i que el fet que un net seu, el duc Felip d'Anjou, Felip V, fos proclamat rei d'Espanya, podia significar que posés al seu servei tot l'imperi hispànic. Un imperi que era decadent, però que era un imperi enorme, amb possessions, com hem dit, d'Amèrica, Àsia, com Filipines, i amb el domini, per exemple, de totes les grans mines de plata i d'or del moment, començant per la mina de Potosí, a l'actual Bolívia, que encara avui la gent gran, quan parla dels seus nets o netes, diu que el meu net val un Potosí, que és com dir una xifra
enorme, incalculable. Bé, per tant, a la resta d'Europa es van encendre els llums d'alarma quan van veure que França es convertia en allò que havien anomenat una monarquia universal. Un estat tan poderós que de fet posava en risc la supervivència i la independència de tots els estats d'Europa. I hi ha un fet que va acabar d'encendre els llums d'alarma, que és que aquest joveníssim duc d'Anjou, quan arriba a Madrid, el primer que fa és donar un monopoli del comerç d'esclaus en Amèrica, donar-lo a una companyia francesa. I quan la notícia arriba a Londres i a Amsterdam, tothom s'acaba d'esgarrifar. I això és el que fa que es creï la Gran Aliança de l'Haia i que ja el 1702 la Gran Aliança de l'Haia declari la guerra a Felip V i a Lluís XIV i per tant que tinguem ja una guerra internacional. Però cal esperar al 1703, a finals del 1703, perquè la Gran Aliança es decideixi a nomenar candidat o rei real de la monarquia hispànica a un altre candidat, el duc Carles d'Àustria, l'arxiduc Carles d'Àustria, que diguem-ne és proclamat a Viena com a rei de la monarquia hispànica amb el nom de Carles III. I aquest Carles III proclamat a Viena marxa cap a Lisboa i des de Lisboa intenta portar la guerra també a la península Ibèrica. Tenim, per tant, dos candidats. El duc Felip d'Anjou, que ha estat proclamat rei en el mateix testament de Carles II, que per tant està a Madrid regnant, però un altre candidat proclamat a Viena pels aliats, que és Carles, l'arxiduc Carles d'Àustria, Carles III, que està intentant obtenir el títol. I tenim una guerra internacional, com he dit, oberta, fins i tot des d'abans, des del 1702. A la monarquia hispànica com s'havia reaccionat davant d'aquest fet? Doncs, diguem-ne que a cap dels regnes de la monarquia hispànica, els Borbons podien caure bé. Perquè França havia estat l'enemic d'Espanya durant més de 2 segles i perquè els Borbons havien estat els enemics dels Habsburg també des del mateix període. Per tant, ningú rep amb satisfacció a Felip d'Anjou. Però sí que és cert que ningú s'atreveix tampoc a plantar-li cara. Per què? Perquè ningú era tan boig d'atrevir-se amb un monarca que entrava amb un testament del seu predecessor, amb el suport de l'aparell de l'estat espanyol i al darrere amb la força de Lluís XIV. Què és el que va passar? Que a mesura que la guerra internacional es va fer forta, aquest sentiment difús antiborbònic es va començar a organitzar. I per tant, a mesura que arribaven les notícies que s'havia creat una aliança contra els Borbons, que havien declarat la guerra, que havien proclamat rei a Carles, que Carles ja era a Lisboa, etc. Tot això són notícies que van arribar i van anar creant en la més estricta clandestinitat, de manera subversiva, un moviment molt potent, que podem anomenar Partit Austriacista, que es va anar organitzant. Com he dit, a poc es va anar creant un col·lectiu contrari al que estava passant. I aquest col·lectiu va ser important a tots els regnes. De fet, el primer que es va exiliar a Lisboa, el primer personatge important que es va exiliar a Lisboa, era un aristòcrata castellà. Probablement l'aristòcrata més poderós, que s'anomenava Tomàs Enríquez de Cabrera, era l'almirall de Castella, i el 1702 va marxar i va posar tota la seva fortuna i tota la seva potència a lluitar contra els Borbons des de la frontera portuguesa. Però allà on el moviment era més poderós era a Catalunya, perquè aplegava gent de totes les classes socials i ho feia al voltant d'un argument que era la defensa de les constitucions de Catalunya, la defensa de les nostres lleis i llibertats que tothom veia que perillaven si els Borbons duraven massa temps. Un moviment molt important es produeix aquí, i és el que anomenem els vigatans, que podríem dir que són la gent que ha estat lluitant contra els francesos en les invasions de les dècades anteriors, que han sigut diverses, i que han constituït cossos de fusellers durant aquest període, que tenen estratègies i domini de l'exèrcit, que estan organitzats i que són, diguem-ne, els que signaran el pacte dels vigatans el 1705. Són el braç armat del Partit Austriacista a Catalunya, són homes d'armes i per això la seva signatura és la que convenç a Anglaterra de donar suport a Catalunya, perquè veu que al darrere de la causa austriacista
hi ha gent militarment capaç, que ho ha demostrat en guerres anteriors. Aquí veieu aquests clamors, un pasquís subversiu contra el tirà govern del virrei Velasco. Estem en aquest context que hem dit. En la següent imatge veureu les proeses que les barceloneses dones han presentat en aquest sitio de l'any 1706. Les dones van ser molt coratjoses durant tota la guerra i aquí ens parla de que el 1705 els aliats entren a Barcelona, això va acompanyat d'una subversió general al Pla de Vic que s'estén sobre el país i això porta que finalment Carles entri a Barcelona i sigui proclamat rei amb el nom de Carles III. Per tant, el que ha estat fins ara una guerra mundial, amb molts fronts oberts a Europa i al món, ara obre un nou front, que és el front ibèric. O dit d'una altra manera, ara obre una nova guerra, que també podem dir que és la Primera Guerra Civil, en el sentit que hi ha un jove que es diu que és el rei d'Espanya, que està a Madrid, i un altre que diu el mateix i és a Barcelona, i evidentment això només es pot dirimir per la via militar. A mesura que els aliats des de Barcelona, Carles III, que és proclamat rei amb gran satisfacció, també ho és a València, també ho és a Aragó, però a mesura que les tropes aliades entren cap a Madrid, es troben amb una hostilitat creixent. S'hi trobaran en aquesta ocasió i s'hi tornaran a trobar el 1710 quan ho tornin a intentar. I es fa difícil d'explicar perquè hem dit que en origen a tot arreu hi havia un cert sentiment antiborbònic. L'explicació potser la té aquest Tomàs Enrique de Cabrera que he esmentat abans, l'almirante de Castell, perquè abans de desembarcar els aliats a Barcelona hi va haver una junta de guerra a Lisboa amb els caps militars anglesos, holandesos, portuguesos, etc., també catalans i espanyols, i allà es van dirimir tres opcions. Alguns deien hem de desembarcar a Niça per ajudar el duc de Savoia i ajudar la revolta que ha començat al massís central de França, al cor de França, per part dels hugonots o protestants. Els altres deien hem de començar per Barcelona i ja he dit els motius, però Tomàs Enrique de Cabrera en solitari va dir cal començar per Andalusia, perquè nunca aceptarà Castilla al rei que venga por Aragón. I aquest pensament, la catalanofòbia, que era un sentiment molt ampli, a la llarga es va revelar, com veieu, diguem-ne, el que es va produir. Jo vull parlar és com era aquesta guerra que hi ha fora de Barcelona. És a dir, tothom parla molt del que passa a Barcelona, però la idea és precisament si Barcelona resisteix tants mesos perquè fora de Barcelona hi ha un altre exèrcit català que està combatent els exèrcits de les dues corones, és a dir, de Felip V i de Lluís XIV. Aleshores, sí. Bé, bàsicament és això, no? És a dir, tothom parla de la ciutat de Barcelona, del setge, del Berwick, etc. Però hi ha un exèrcit important que està fora i que farà una cosa que es diu la petita guerra. És un concepte que es generalitzarà durant el segle XVIII perquè és una forma diferent, és una forma complementària de fer la guerra del que estaven acostumats els exèrcits de l'època. I és una guerra que començarà, entre altres llocs, a Catalunya i que durant el segle XVIII anirà cristal·litzant fins que les guerres napoleòniques i més enllà serà la forma normal de combatre. Per tant, el que vull explicar és una mica quina forma prenia des de tots els sentits. És a dir, qui formava aquest exèrcit català, en general, però posant especial èmfasi en aquest exèrcit que està fora de Barcelona i que va combatre aquí, quin eren els seus soldats, d'on venien, per què s'apuntaven a l'exèrcit i com es lluitava. Per fer això, també vull parlar de dues coses que normalment es deixen de banda i no se'n parla gaire, sinó que es presenten les coses sense dir d'on sabem això que sabem. Per tant, vull parlar d'una banda com sabem aquestes coses i després com intentem explicar-les. El primer de tot que cal dir és que és un exèrcit professional. Al segle XVIII els exèrcits sempre estan formats per gent que viu d'això, que cobra un sou, que s'apunta a l'exèrcit i durant X mesos o anys cobra cada mes, diguem-ne, per oferir les seves armes i, diguéssim, la seva vida, si cal, a un exèrcit, un estat. Això per què? Perquè, com veurem, és un tipus de guerra que necessita molt d'entrenament i disciplina. Per tant, qualsevol cosa que no siguin soldats que saben com és una batalla, els primers trets aquesta gent fugirà corrents, perquè no és eficaç. És a dir, necessita realment saber com lluitar i no agafar una arma i sortir al carrer perquè realment això funcioni. Com s'estructurava tot això?
Bé, primer de tot, la forma aquesta de guerra està basada en unes unitats que es diuen regiments, batallons, que més o menys són d'uns... A nivell teòric normalment hauria de ser uns 800.000 combatents. En la realitat això no passa, perquè com és per recluta, és a dir, al principi de la campanya, cada regiment posa, diguéssim, un lloc on la gent es pot apuntar, ofereixen els preus i la gent s'apunta un a l'altre. El que passa és que en general, quan tu veus les xifres de les unitats, aquesta xifra de 800 o 1.000 no s'aconsegueix mai. El que passa és que normalment tens 400, 500 soldats en lloc d'aquests 1.000. I per això, com bé deia el doctor Alcoberro, el problema és que després no saps exactament quanta gent ha lluitat. Perquè gairebé no ho sabien, a banda, diguéssim, quan es pagava, gairebé no ho sabien els propis oficials. D'altra banda, hi havia com tres coses, que infanteria, cavalleria, que és internet, un cavall, òbviament, i artilleria, que cada cop serà més important en aquell moment. Per tant, com diem, els combatents eren soldats professionals, i el que és interessant és qui eren els seus oficials. Els oficials eren normalment noblesa menors, que, diguéssim, després de l'època feudal es van reconvertir d'alguna manera en tota aquesta plana major de famílies que a poc ells s'anaven convertint com en un cos amb llarga veterania, diguéssim, generacional, de com s'estructurava i es manava un exèrcit. Finalment hi havia els comandants superiors, aquests normalment no tenien aquesta llarga trajectòria de combat, però el que sí que eren gent de famílies de molt nivell. I com s'organitzava això? Doncs amb un sistema que es diu de cientos. Això volia dir que si tu eres ric podies comprar-te una plaça d'oficial, el rei, és a dir, el rei et dona una patent, i tu amb aquesta patent que l'havies pagat amb els diners, després d'alguna manera subcontractaves a altres patents, a altres oficials, i amb això guanyaves diners. Amb això guanyaves diners en la logística, perquè si havies, per exemple, de donar menjar als teus soldats, hi havia moltes maneres de fer-ho. I algunes eren, per exemple, contractar familiars que, d'alguna manera, això es quedava en famílies. Per tant, aquests soldats eren pagats per l'exèrcit, però eren uniformats, per exemple, per aquests asientos. I sobretot, com dèiem, hi ha un cert intent de fer-ho tot homogeni, amb una disciplina estricta, tots els soldats vesteixen igual, que és una de les grans novetats del 18, etc. Esclar, dins d'aquest context, amb aquest tipus d'exèrcit, que són els que estan lluitant a Europa, què és el que fa la Generalitat el 1713? Doncs molt simple, en el moment que tots els exèrcits estan, diguéssim, llicenciant els soldats, és a dir, ve temps de pau, i amb aquesta pau no hauràs de mantenir un exèrcit tan costós, la Generalitat contracta a tots aquests soldats i crea un exèrcit de vell nou. Doncs en 15 dies agafa tots aquests soldats, que molts d'ells són molt veterans, i crea un exèrcit bastant potent amb aproximadament uns 10.000 combatents. Bastant potent, però òbviament bastant inferior en número als exèrcits de Felip V i Lluís XIV. El que és interessant és que no s'assembla al tipus d'exèrcit que tindria abans de la guerra. L'estructura és imperial, és austríaca. Per què? Perquè els catalans es consideren encara part i Carles VI així ho considera part d'aquest imperi. Segon l'estàtica són les angleses, que són les que s'han manifestat com més eficients al llarg de tot el conflicte. I són les que al llarg del 18 també s'aniran popularitzant. I finalment hi ha aquesta cosa del perill de guerra, que és una mica de dir la cultura militar del país genera un tipus de combat que sembla molt interessant per aplicar a Catalunya i que és el que farà servir en gran part aquest exèrcit a fora de Barcelona. Aquí podem veure, per exemple, un oficial d'infanteria i aquesta és tota la llista d'unitats militars que formaven aquest regiment d'infanteria. Com veieu, alguns d'ells tenien nacionalitats molt concretes. Per exemple, el regiment Sant Narcís normalment estava organitzat amb soldats alemanys. Per la cavalleria també tenim una sèrie d'unitats i d'un tipus també molt curiós que són els hongaresos, que aquí fora podreu veure alguns, que realment són gent que ve d'Hongria i que formen un tipus d'unitat militar, que són els hússars, que es diu que més endavant també es popularitzarà moltíssim al llarg del segle XVIII i XIX. I finalment tenim els fusellers de muntanya, que són aquests miquelets famosos que van ser reconvertits en tropes professionals especialitzades en aquesta petita guerra. Aquí tenim, és un dels tipus d'unitats més nombrosos que hi va haver durant tot el conflicte i aquí tenim la pinta que tenien. Sembla molt un soldat normal, el que passa és que està perfectament adaptat a poder-se moure ràpidament per un terreny que no sigui pla i accidentat, muntanyenc, com per exemple és bona part del territori català. I aquí com a exemple de tota aquesta professionalitat de l'exèrcit, el que tenim, no sé si ho veieu bé, però és l'origen dels soldats que han ingressat que tenim registrat a l'Hospital de la Santa Creu de Barcelona, l'Hospital de Pobres. És a dir, al llarg d'aquest any, molts soldats, o bé perquè són ferits o bé perquè estan malalts, ingressen a l'hospital.
Aleshores, hi ha un registre que et diu aquesta persona és d'aquí, aquest és el nom i porta aquest uniforme. Per tant, per una banda podem saber quins uniformes portaven i per l'altra d'on venien. I el que és interessant és que, per exemple, la quarta nació d'on venen més gent és Alemanya. Les tres primeres són, òbviament, la zona austriacista d'Espanya i després, posteriorment, tenim tota la resta. Però, com veieu, hi ha una diversitat bastant important. En canvi, els miquelets, la immensa majoria, més del 90%, són tots catalans. Per què? Perquè és una forma de guerra molt típica del país. Aquesta és la pinta que tenien, és una foto dels miquelets que estan aquí sota el règim Sant Narcís i altres regiments de requessió històrica, i és, com veieu, molt uniforme, amb molt de glamour, és a dir, estan molt ben vestits, amb els seus timbals, les seves banderes, creant una espècie d'esprit de corps, d'unitat molt cohesionada, perquè creu que el regiment és una cosa important a la seva vida i els companys que formen part també. I com lluitaven? Doncs en general el que passava és que si tu agafes un fusell de l'època i dispares 80 metres, per molt que apuntis no saltarà al carrer. La precisió era molt dolenta. Per tant, la solució és purament estadística. Si poses amb 1.000 tios, un al costat de l'altre disparen, algú tocaràs. Això, bàsicament, és el concepte de guerra al segle XVIII. És el que es diu la guerra en línia. Aquí veiem una imatge de com seria una línia d'aquest estil. La veïda guerra és una cosa molt diferent. El que vol fer és aprofitar una sèrie de soldats que tenen molta més punteria i fan servir armes que possiblement són millors per fer cops de mà, per actuar darrere les línies enemigues, per explorar el terreny. Aquesta gent sap lluitar en línia, però també sap lluitar d'una forma molt més dispersa. I això és el que, en el fons, si mireu els exèrcits, per exemple, del segle XX, és el que passarà. Com que les armes cada cop tenen més punteria, no té sentit posar molta gent en fila perquè moriran molts. El que té sentit és gent que sàpiga disparar i vagi en petits grups. Esclar, això indica que aquesta gent eren professionals molt especialitzats. I de fet, a Europa hi ha dos llocs on surten aquest tipus de soldats. Un és Catalunya, amb els miquelets, i l'altre són els croats que estaven lluitant contra els turcs. Curiosament, els primers regiments de croats que es crea Carles VI després de l'experiència catalana. És a dir, que realment la lluita és molt fort. Però no és ell el primer que crea aquests regiments, sinó que és el 14 a la Catalunya Nord. El que va fer és agafar tots aquests miquelets que lluiten d'una forma molt irregular, els donen uniformes, els donen oficials i faig que lluitin a les meves ordres amb aquesta sèrie d'accions. I això es demostra molt útil al llarg de la guerra, fins al punt que els aliats fan un exèrcit de més de 6.000 miquelets enquadrats en els regiments de fusells de muntanya. Bàsicament el que fa la Generalitat el 1713 és dir, agafo aquesta experiència i l'aplico al tipus de guerra que jo he viscut durant aquest any. Aquest exèrcit que diu de Montesquieu, en concret, és el que està comandat per Marquès del Poal. És un comandant d'àmplia experiència que ja al 1705 i 1706 està lluitant contra els borbònics. Quins són els seus objectius? Bé, el primer, òbviament, és intentar trencar el cordó de setge, però això no és tan fàcil. Per tant, el que volen fer és, per exemple, carregar-se tots els convois de municions, de menjar que van fins a Barcelona, com sigui. Que és el que el 1706, en el primer setge borbònic a la ciutat de Barcelona, es demostra molt efectiu. El 1706, quan fracassa el setge borbònic a Barcelona, el que passa és que l'exèrcit borbònic desapareix, perquè estan rodejats de miquelets per tots costats i no poden fer absolutament res. Cal dir que això no són guerrilles, és a dir, una guerrilla, en el sentit que podem pensar Curro Jiménez, d'alguna manera, són civils amb armes. I a més no estan controlats amb una estratègia concreta. Els miquelets és una cosa molt diferent. Són tropes professionals que saben lluitar de manera individual i que estan sota un control jeràrquic militar molt estricte. I aquí hi ha una gran diferència que en general sempre es parla dels miquelets com a guerrilles si realment no ho són. Són tropes professionals, d'acord? Aquesta és una mica la pinta que tindrien. Són miquelets, això d'aquí són unitats de cavalleria, d'acord? I aquesta combinació de genets amb miquelets es va demostrar molt potent en el territori català. Bé, això és una mica una explicació del per què l'exèrcit que lluita a Montesquieu, o sigui, com lluita aquest exèrcit i per què es produeix l'enfrontament. Montesquieu és un exemple molt clar d'aquest tipus de guerra, de petita guerra, que constantment i amb baixa intensitat, perquè els combats no són com el de Mansa, estan erosionant a un bàndol o a l'altre. És a dir, si un bàndol no té tropes d'aquest estil, perdrà completament el control del territori, que és el que va passar durant bona part de 1713 i 14. Doncs com ho sabem, això? Bé, bàsicament tenim tres coses, o fem tres coses. Un són els fons documentals, òbviament, l'altre és la policia i, finalment, tècniques, diguéssim, més modernes.
Fons documentals per què? Tenim diaris, tenim les cassetes, tenim els dos bàndols, molta cartografia que és molt útil. Tot això podem fer-nos una idea de com era aquest exèrcit. A l'hospital, per exemple, és molt important perquè ens dona la informologia dels soldats i la seva provinença. Però també, per exemple, les compres a l'estit ens donen, per exemple, una idea del número de soldats, perquè, òbviament, tu no compres més uniformes dels que penses que tindràs per soldats. L'arqueologia també ens explica i ens confirma aquestes fonts. Per exemple, això és Talamanca, és una batalla que s'ha fet bastant famosa perquè vam trobar, en col·laboració amb grups d'arqueòlegs i amb el grup de recerca d'IPAT i de la Universitat de Barcelona, al lloc del camp de batalla, que aquest marquès del Poal explicava una carta. De l'escala puntet d'aquest és una bala, és munició disparada per un dels dos bàndols. I a partir d'aquí, per exemple, podem saber si quan el marquès del Poal explica com va anar la batalla, que són, segons ell, va guanyar, que aleshores és fàcil dir, vaig guanyar per això, per això i per això, doncs veu que si realment es confirma la font, perquè aleshores vol dir que aquesta font és força fiable. En aquest cas ho era. Doncs cadascun d'aquests collons, és una bala d'aquest estil, és una bala de plom que es dispara i òbviament si et toca, doncs bé. Potser no et mata, però la infecció de la ferida que produeix sí que et pot matar i de forma bastant fulminant. Finalment, bé, amb aquesta arqueologia també fem el que es diu arqueologia experimental, amb ajuda de reconstrucció històrica, com aquí, que estàvem provant les diferents municions que vam trobar a Talamanca si tenien diferències a l'hora d'impactar els soldats. És a dir, per què es triava una munició o una altra? Doncs ho experimentem amb gent que realment sap disparar i amb armes que són rèpliques de l'època. Tota aquesta zona és la zona de combat, d'acord? Aquí estaria Santa Maria del Mar, això és la zona del riu, Espartó del Mar, i el que podem fer és replicar, segons les fonts, com era aquesta muralla, com era aquest setge per entendre millor les dinàmiques entre els edificis, les muralles, per què es va triar aquella zona com a zona de setge, etc. He marcat el territori que trepitgem, i ho he marcat de la següent manera. Aquí tenim el Bisaure. El Bisaure, que era un marquesat. Aquí tenim la part de Sora, que era un altre marquesat. I aquí tenim la part d'Orís, que aquest era una baronia. Aleshores, com que ens hem de centrar en el terreny, en el país, tenim que la comunicació que anava de nord a sud, o de sud a nord, es diu que ja era un camí d'època ibèrica que després van aprofitar els romans, i això semblaria ser una calçada romana, que passava, diguéssim, de Vic i anava en direcció a Ripoll. Llavors, m'ha semblat que havíem de posar això en solfa perquè veiéssim el terreny que trepitgem. Aquí hi havia una comunicació que entrava al Bisaure per el que en diem la costa cogolera i seguia cap aquí a l'Hospitalet de l'Hostal Nou, cap a Montesquieu i cap a, diguéssim, en direcció a Ripoll. Hi ha marcat el riu, l'afluent de la Riera de Sora, l'afluent de la Solana i el de Sora. Aleshores, si tot això passa aquí, tal com diu els llibres aquests, per exemple, diu, el dia 20 de març de 1714, el marquès de Poal, màxim responsable de l'exèrcit català de l'exterior, es dirigí amb la seva tropa en direcció a Sant Quirze procedent de Ripoll. O sigui, baixa de Ripoll cap a Sant Quirze. Sant Quirze serà aquí. Però ell baixa de Ripoll. Aleshores, marxen perquè ha rebut informació segons la qual el regiment francès del comte de Fiens s'estava replegant amb molta rapidesa i amb tots els seus efectius a Olot. Anaven a Sant Quirze amb l'intenció de reclutar gent i intentar atacar Vic. A l'alçada de Montesquieu, aquí, doncs, es va trobar amb 1.500 soldats borbònics que havien sortit de Vic. Trobant-se els dos exèrcits, el marquès de Poal va decidir atacar-los amb l'avantguarda catalana, fent que les tropes borbòniques es retiressin en desbandada. Això representa perquè diu decideix atacar-los amb l'avantguarda catalana, fent que les tropes borbòniques
es retiressin en desbandada a l'altra banda del riu, amb tanta precipitació que en creuar alguns soldats fins i tot moriren ofegats. Les pèrdues enemigues en aquell primer xoc foren d'un coronel d'infanteria, un capità de cavalleria i 25 soldats i 40 ferits. Això és perquè aquest senyor, quan arriba aquí, en l'avantguàrdia del seu exèrcit, es troba que li donen aquesta notícia. Ve el general Carafa, amb l'exèrcit de Vic i l'altre, els dos que pugen cap amunt, al seu encontre. I llavors ell què fa? Aquí jo he marcat el pont de Besaló, perquè veiem més o menys els camins que hi havia, com eren de difícils de passar, perquè clar, 1.500 homes passar per un pont que té uns 3 metres de pas, doncs ha de fer una corrua de soldats molt gran. Segurament que potser agafava més de 2 quilòmetres de llargada, aquests 1.500, més una esquadró de cavalleria que diu que duia. Bé, si tornem, aquí veiem que aquí a Montesquiu aquest senyor es proposa atacar els borbons. I què fa? Els espera en aquest cantó que en diuen la Beguda, que és allà on passa el camí a vora el riu. I clar, doncs si ell es posa aquí en els camps d'en Roma, aquí, precisament aquí, el camí aquest que ve de Vic passa per aquí, exactament. Doncs, si ell es posa en posició aquí i els altres que venen aquí baix i queden encaixonats entre el cingle i el riu, doncs llavors és quan es produeix aquesta batalla. Aquesta batalla s'amerita de ser per aquí. Almenys el que indica aquí ens diu que és l'únic lloc que pot passar. Des d'aquí. Bé, aleshores sabem que els exèrcits es transmetien ordres. Si el de davant es troba sorprès i no pot anar cap a l'esquerra perquè hi ha la muntanya, només pot passar el riu tal com diu aquí, i hi ha aquestes desgràcies, clar. Aleshores, ells es transmeten ordres amb una corneta. Amb una corneta transmeten que estan atacant l'avantguàrdia d'aquest exèrcit i aleshores s'ha de fer alguna cosa. Vale. Els que es troben a l'altura de Sant Quirze poden passar de la via aquesta romana o del camí ral, que a última hora se'n diu, passar pel pont de Sant Quirze, que havia de tenir més o menys aquesta figura llavors, en aquell temps, 1714, i anar-se'n en direcció a Montesquiu per la banda esquerra del riu, al lloc amb un camí que hi ha que se'n diu el camí del Molí de la Verneda. El Molí de la Verneda és exactament aquí on hi ha aquest edifici que després es va convertir en una fàbrica tèxtil, en un lloc del Molí. Doncs aleshores aquests poden travessar cap allà i posar-se en posició de combat a davant de les forces d'en Vergós Marquès de Poal, Antoni Vergós Marquès de Poal. Bé, doncs llavors, això és aquí. Travessant el pont de Sant Quirze, se'n van cap al Molí de la Verneda i després es posen aquí davant. Aquí he marcat més o menys un tipus que el flor de lis dels borbons i les barres dels catalans. Llavors aquests es posen aquí ja defensant-se. I aleshores diu, quan va arribar alguns de la cavalleria catalana del regiment de Sant Jaume amb els seus oficials i pocs soldats, decidiren passar el riu i atacar de nou. Però clar, travessar el riu cap a el que se'n diu l'illa o els camps de la Coromina, aquí a la punta aquesta. I llavors, esclar, diu, però els borbònics havien tingut prou temps per formar bé les seves línies defensives i van poder rebutjar l'atac català,
fent que es retiressin. Les pèrdues per aquest segon atac per part de l'exèrcit català van ser de 10 cavalls capturats, 11 infants morts i 3 presoners. Un, el capità tinent del regiment de fusellers de muntanya del coronel Armengol Amí. Aquest darrer va ser fusellat mentre que els altres 2 presoners foren intercanviats mesos més tard. Aquesta seria el que va passar a la batalla de Montesquiu, quan el marquès de Poal té notícia de que per Ripoll hi ha l'exèrcit del comte de Fiens. Aquest diu allò queda encerclat entre els del general Carafa i el comte de Fiens. Doncs llavors què fa? Reuneix la seva tropa i tornen a marxar en direcció al nord. I aleshores se'n van al nord. Sembla que anessin a buscar, doncs, en Carafa i el comte aquest de Fiens. Però no. Quan arriben aquí al pont de les Codines, doncs agafen el camí que va cap a Sora i de Sora es poden traslladar cap a Alpens o Berga o agafar el camí de Sant Agustí i anar-se'n a Perafita, que és el que diu aquí, que diu, vist que les tropes borbòniques estaven ben posicionades a Montesquiu i assabentats que els regiments francesos d'en Fiennes ja eren a Ripoll, el marquès de Poal decidí marxar per no quedar encerclat, en direcció al Pens, i d'aquí a Perafita, que és allà on diu que es trobava l'endemà. Per la qual cosa, semblaria ser que aquesta versió tindria, com a menys, una mica de sentit. Clar, els accidents, diguéssim, geogràfics marquen una mica com podia haver anat això. Clar, els camins eren estrets. Aquests ponts, el seu pas és d'uns 3 metres, algun fa... Encara hi són, encara es poden veure aquestes. Tenim 3 punts o 4 que encara podem veure com eren. Com he dit, el pont de Besalou, uns murs que hi ha dalt a Cuculera, llavors hi havia un altre pont que era el de Can Reixac, però aquest ha desaparegut perquè va desaparèixer quan es va fer la carretera nacional 152, l'any 1854 el van enderrocar i van fer un pont ja més llarg i més ample de 7 metres, perquè aquests feien uns 3 metres escassos de pas, d'amplada. Per la qual cosa, doncs, creiem que la batalla de Montesquiu es va desenvolupar d'aquesta manera. És la versió que ens ha semblat més plausible. I això és tot el que puc dir jo de la batalla de Montesquiu.